La cultura popular és patrimoni, història viva. Com l'aigua del mar, no la podem abarcar tota. Podem inventar instruments per agafar-ne petites dosis. Amb les imatges festives passa el mateix. Per sort, la tecnologia pot aconseguir que ens enduguem un bocí de festa a casa, mitjançant l'escaneig en 3D. Doncs el projecte de digitalització en 3D té diversos camps d'aplicació. El més important de tot és que es constitueix un arxiu on queda emmagatzemada, en aquest cas, la figura digitalitzada, i això permet, en un futur, poder fer una rèplica de la peça o poder ser una eina de suport als artesans a l'hora de poder fer una reparació de la figura. Però com s'escaneja una imatge en tres dimensions? L'Adrià, tècnic de l'agrupació del bestiari, ens ho explica. Bàsicament, l'escàner és un dispositiu bastant delicat. El seu una eina que funciona per feixos de llum, els diferents nivells de lluminositat que tu li entregues a la màquina fa que detecti uns colors o uns altres. Per explicar-ho d'una manera molt resumida, quan veu aquests colors negres, no veu aquests colors blancs, i a la inversa. Llavors s'han de fer diverses passades, amb bastant cuidado, perquè surti tot bé. D'acord, fins aquí ho hem entès. Però per escanejar una bèstia tan gran com el caramot del Vendrell, que és el drac de foc més gran d'Europa, com es pot fer? Una altra opció que tenim, que és la que recorrim en el cas de les bèsties més grans o en el cas de les bèsties que tenen ales, és escanejar-ho per parts. El cos o una meitat per un costat, les ales per l'altre, el cap per l'altre, perquè així l'esforç de la màquina per escanejar es centralitza bé en una de les parts, en cada una de les parts. L'altra gran part del projecte consisteix en imprimir les figures que s'han escanejat. A continuació, veiem com es fa. La més habitual, que és la d'injecció, que bàsicament és un capçal calent que va injectant un filament de plàstic. Vale? A mesura que va creant la figura, comença des de baix i va pujant-lo a cada un dels nivells mentre es va aplicant. És un tipus d'impressió més barata, més accessible, més fàcil de trobar, però menys detallada. L'altra part que té un potencial enorme aquest projecte seria tot el que fa referència a la divulgació. Ens permet, ja que fem l'esforç de poder tenir aquests fitxers, d'obtenir unes còpies amb menor resolució, però molt més lleugeres, per poder fer experiències digitals, ja siguin aplicacions de realitat augmentada, de realitat virtual, o inclús poder crear exposicions virtuals. Al final es tracta de poder apropar a nous públics, amb llenguatges i eines actuals, tot el patrimoni que tenim cultural al nostre país. Per acabar, expliquem una mica les dimensions del projecte i la seva importància. És el primer projecte que es du a terme a Catalunya d'aquestes característiques, per tant és pioner. No tan sols a Catalunya, sinó si sortim fora de les nostres fronteres, tampoc a Europa podríem dir que no s'ha vist cap o no hi ha res escrit d'aquestes característiques que es pugui arribar a fer. Aquesta digitalització, que ja va començar el bestiari l'any 2019 i que ara té aquesta continuïtat, està agafant força, està agafant embranzida i per tant pot servir per donar aquest plus d'activitat que hem perdut durant aquest any enrere i per tant doncs, és aquest dinamisme que tot just podem començar a crear amb totes les entitats. Insistim que estem parlant no només d'aquesta imatgeria festiva de foc, com els que tenim aquí al darrere, sinó que també ho ampliem a d'altres entitats, de cultura popular, també de protocol, i per tant, al final, la importància és global, i per tant, encara que siguin imatgeries diferents, la federació, la nostra federació, l'agrupació, és la que està aglutinant aquesta iniciativa, aquest projecte, aquesta situació tan pionera que pot fer que tota la imatgeria festiva de Catalunya, en aquest cas, es vegi digitalitzada, sobretot preservada, i per en un futur poder-la també divulgar.